Seguim amb Jordi Llong, ell és CEO de Dream Hunters i de fet doncs, es dedica una mica a tot aquest tema d'educació que comentàvem, però més enfocat a empreses, si no m'equivoco. Hola Jordi. Hola. Què feu més enfocat a tema empresarial? I sobretot ara que ho comentàvem una mica amb el Ferran i l'Àngel, no? El tema de tecnologia, com l'enfoqueu, cap on la poseu? Bé, nosaltres el que treballem molt dins del món empresarial no és solament el tema de donar formació basada en coneixements, no? Sinó fer entendre, no, canvis de paradigma on la gent ha d'entendre, no, que forma part d'una organització i adelantar-se al futur forma part de l'obligació. Vale? I això és el que estem intentant treballar. Treballem molt, i està despertant interès, no? El concepte que nosaltres a Dream Hunters en diem d'intel·ligència col·lectiva. I és a dir, i enllaça molt amb el que casualment amb el que l'Àngel comentava, no? Amb la capacitat de crear sinergies entre els propis empleats, que el que sé jo més el que saps tu es multiplica, salvo que jo m'ho guardi, no? I quan tu ets capaç de treballar la intel·ligència col·lectiva, és a dir, entendre que ningú és un departament estanco que està allà sol i crea d'amagat, ciència infusa, i crea coses amagat dels altres per emportar els mèrits, quan l'organització guanya, tu guanyes. Tu parlaves d'abelles fa poc, no? I hi ha una frase que a mi m'encanta que diu que lo que no és bueno para la colmena no és bueno para l'abeja. Tard o d'hora ho acabes pagant. Per tant, això és una mica el que estem treballant. I el paper de les TIC, aquí? Doncs mira, aquí les noves tecnologies aporten moltes coses, Júlia. Bàsicament és que aporten un sistema de formació diferent, és a dir, tu et pots formar des de casa, tu et pots formar en aquells moments que et sents millor per formar-te, perquè això també és important, no? A diferència de la presencial, que també és imprescindible, i també la tocarem, però esclar, tu en un moment determinat pots estar bé o malament, no? Reunim 20 persones en una sala i en aquell moment tu pots estar bé o malament. Si l'apoyes i l'ajudes i la reforces amb una formació online, una formació a través de l'ordinador, clar, tu en el moment que tu estàs bé pots seguir-te formant, pots treballar i pots tenir a l'abast aquella formació, visquis on visquis, estiguis on estiguis i no et lliga a un lloc, no? Per tant, és una bona combinació de dos tipus de formacions. Perdona, Júlia. Això m'anaves a dir, no? Les dues, mai només una o només l'altra. Esclar, perquè bàsicament, quan tu treballes en sala, som éssers humans, som mamífers, ¿vale? No sé si heu llegit Erickson, Milton Erickson, un senyor privat de certes capacitats, ¿vale? Però ell deia que, i és veritat, que els mamífers, els éssers humans, per culpa de la parla, no? Havíem deixat de desenvolupar certes coses que ens diferenciaven dels animals. És a dir, nosaltres les mirades, les carícies, tocar-nos, estar a la vora, les olors, no? Les hem anat oblidant perquè ho hem deixat tot a partir de la parla. Pensem que parlant tot s'entén, i no és veritat, no? L'ésser humà comunica quan està pròxim, i estar pròxim a vegades és una mirada o un acostament, no? Per tant, la presencial és molt important.